Benvinguts al podcast literari del IES Honori Garcia. Hola, som Marina i Sofia i a partir del llibre Te deis amor, l'amor com a penyora que ens ha passat Letícia, anem a parlar sobre els diferents clichés que se'ns han presentat com a lectores. La majoria de llibres que jo m'he llegit tracten del típic cliché de la xica innocent, bona, que trau bones notes i que s'enamora del xic problemàtic que l'únic que fa és ficar-se en baralles i jo pense que este cliché sí que funciona, ja que la majoria de llibres que jo m'he llegit tracten d'això i que quan jo vaig a comprar-me algun llibre sempre acabo comprant-me els llibres que tracten de lo mateix. I tu què penses? Ai, pues jo crec que este cliché sí que funciona, però més que res perquè jo soc la primera que quan vaig a una llibreria sempre acabo comprant el mateix tipus de llibres i a mi m'encanta, o sigui, jo soc conscient de que no soc una persona de llegir llibres tipus biografies o llibres de poemes, però no perquè no m'agrada, sinó perquè arriba un punt en el que com que no me sent com interessada per el llibre en qüestió. En canvi, quan se tracta d'algun cliché, per molt bàsic que sone, Ja. No sé, m'atrau i acaba el llibre i sempre tinc ganes de llegir més i més, i encara que siga una trilogia o les parts que tinc al llibre, com que sempre me queden ganes de saber més de la història i inclús m'agradaria que els personatges pues, foren reals i saber pues, com acaba la seva vida i tot, i no sé, pense que els clichés estan molt bé, o per almenys a mi m'agrada molt. A mi, per exemple, els clichés que més m'agraden són els típics dels germanastres, o sigui, vaig intentar explicar este tipus de clichés mitjançant uns llibres que a mi m'han agradat molt, que és la saga de Culpables, que bàsicament tracta d'una xica que se diu Noa i que sa mare pues, se'n va de viatge o sea, se'n va a un crucero, i en este crucero pues, coneix a un xic que té molts diners i s'enamoren i inclús es casen en el crucero, tipo, com una locura. I res més tornar del viatge, com que la mare de Noa li diu a Noa que se van a mudar a una altra ciutat, en qüestió és, crec que era Los Ángeles, i res, i Noa pues, ha de deixar tota la seva vida per a anar-se'n a aquesta ciutat i coneix el seu germanastre, que al principi li pareix un tio super maleducat, super cregut i no li mola res el rotllo que du i això, i al principi com que no estava gens a gust en la nova ciutat, no se amoldava, diguem, als amics, a l'institut, però a poc com que el pare del xic este, o sigui, l'home de la mare de Noa, com que va obligant al xic a que com que vaig introduint a Noa a alguns plans, a algunes festes, i a poc es van fer més amics i al final pues, acaben liats. I sincerament a mi este llibre m'agrada molt perquè té 3 parts i és molt guai perquè com que en cada part està en una situació diferent, tipo, en el primer llibre com que pues, s'enamoren i fan 1000 plans i està molt guai. El segon llibre és més tipo tracta de la seva vida ja junts, els plans pues, que fan, que se'n van a viure junts, i després pues, passen diverses coses i per diferents situacions pues, trenquen. I en el tercer llibre pues, conta des de la perspectiva de Noa com se dona compte de que està enamorada d'ell i realment vol que ell siga pues, la persona que està en ella pues, durant tota la vida i res, i lluita pues, per intentar tornar amb el seu germanastre. I a mi, sincerament, aquests llibres m'encanten perquè és que m'enganxen molt i me fan pues, realment com viure la història com si bàsicament me passara a mi, o sigui, a mi m'encanten. A mi personalment este cliché no m'agrada, ja que considere, ficant d'exemple de Culpables, que és una saga molt repetitiva i massa típica. Pot ser que no m'agrade perquè jo no tinc ningú germanastre i no vaig aconseguir identificar-me amb la protagonista. Jo el que sí que he notat és que en aquest tipus de llibres hi ha crítiques o molt bones o molt roïns. És a dir, no n'hi ha com crítiques intermitges de dir no m'agrada això però m'agrada jo. Tu te'n recordes quan l'any passat l'institut es va fer llegir? Vale, pues l'any passat tenim com hora de lectura. De veres, és quan, no sé exactament qui va ser, però van proposar la idea de fer com un horari on depenent de la setmana era o en una hora o una altra, per exemple, a primera hora o a segona hora
que saben 10 o 15 minuts per a llegir i que així pues, intentarem reduir les faltes i millorar la comprensió lectora. Sí, bueno, i com estava dient que gràcies a una companya que es va llegir Culpables vam acabar totes llegint-la i sí que és veritat que hi havia més persones a les que les va agradar que a les que no. Jo sóc una d'ixes. I tu penses que, en quant ja deixant de costat l'exemple dels germanastres, penses que els clitxers tenen com gènere? És a dir, penses que agraden més a les xiques que als xics o al revés? Jo, sincerament, pense que els clichés s'atroben més a les xiques que als xics. Òbviament, hi ha excepcions. Tu coneixes alguna? Pues mira, jo conec a un xic que es va llegir la saga de Culpables, però no sé exactament quin va ser ni el motiu, ni realment no sé per què va escollir estos llibres i tampoc sé quina és la seva opinió i què pensa al respecte d'estos llibres després d'haver-se-los llegit. Hauria de preguntar-li i parlarem amb ell sobre això. Vale, i ja relacionat el tema dels clichés amb el llibre que ens va proposar Letícia, perquè no parlem sobre els típics llibres que van sobre una parella on el xic és molt més major que la xica. Ay, a mí este tema me encanta. Per a introduir un poc este tema, parlem de Risto Mejide i de Laura Escanes, ara que estan més popularitzats que mai degut a la seva separació. Què opines d'aquest tipus de relacions? A veure, sí que és veritat que jo opine que és un poc... No crec que siga la paraula estrany, però sí que és veritat que jo, per exemple, pot ser que siga perquè tinc 17 anys, però no me veig en una persona que tinga pràcticament 20 anys més que jo. Però, bueno, que jo pense que al final això es tracta de ser feliços. I si una persona està còmoda, està a gust en una altra persona i pues se troba bé, pense que no han de privar-se de tenir una relació o d'estar a gust amb l'altre sols per el fet de rebre certes crítiques de la societat per el tema de l'edat. També ells han tingut una filla que, si no recorde mal, és via Roma. S'han arribat a casar i bueno, que al final s'han divorciat, però com moltes altres parelles, com per exemple els meus pares que es divorcien i esto tampoc penso que sigui un tema d'edat. Ja. Sí, però ara que no estan junts i els dos tenen una nova parella, què me dius de que Risto torna a estar amb una altra xica molt jove? Perquè jo veig molt raro que es fixe sempre en xiquetes tan jovenetes. Jo pense que una vegada és casualitat, però ja dos... Però bueno, que jo respecte que ell estiga amb qui vulga estar mentre siga feliç i la seva parella també, doncs pues bé. Sí, la veritat és que, a veure, és un poquet casualitat que després d'eixir d'una relació de no sé quants anys on està, però de prou anys amb una xica que té, pues, fica-li, jo què sé, 18 anys menys que tu o 13 o els que siguen. Més. Tornar a estar amb una altra xica que és molt jove. I realment no sé si és per un tema de que pues, probablement ell, pues, com que se sent més còmodo en gent més jove, o no ho sé. Tu què opines si en lloc de que el titular haguera sigut Risto Mejide refa la seva vida amb una xica de 25 anys, haguera sigut Laura Escanes es torna a enamorar d'un xic que li dobla l'edat? Creus que hagueren rebut el mateix tipus de crítiques? A veure, jo vaig a basar-me en que al final Risto Mejide no... com que el seu treball es basa en fer pues, programes tipo Got Talent o jo què sé, crec que ell tenia un programa propi que tractava de contar les notícies així més del dia a dia, però jo penso que al final no s'exposa el tipus de treball que té no l'exposa tant a crítiques de persones que estan utilitzant el mòbil al dia a dia, com per exemple el treball de Laura, perquè al final Laura no deixa de ser una influencer que està en totes les plataformes com per exemple Instagram, TikTok, Twitter, i al final així tens un públic que pues, o és més jove o té menys por a comentar o està més normalitzat inclús el fet de comentar sense realment pensar que això pot arribar a afectar a aquesta persona. Per tant, jo penso que realment jo seguisc a Laura Escanes i jo quan ella puja un vídeo per curiositat sempre me pose a llegir els comentaris. I quan era algun vídeo en Risto Mejide sempre com que els comentaris es basaven en
no sé què, Romeo és su nieta, o coses així, i realment, com que sempre l'han criticat molt per estar en un xic més major, però jo pense que a ell, com que no l'han criticat tant per estar en una xica més jove. Entonces, jo crec que si Laura tornara a estar amb un xic que li dobla l'edat o que fora més major que ella, i aquesta diferència d'edat fora notable, pues pense que a ella com que se li tiraria més al coll que a ell. Sí, la veritat és que jo opino el mateix que tu. Coneixes alguna parella que es duga una diferència d'edat prou elevada i que a dia d'avui seguisquen junts o que se veja que vagin a durar i que estan bé, estan estables? Per exemple, jo tinc una amiga que els seus pares se duen, crec que 12 anys i porten junts des de jovens, però els meus pares estan divorciats i mon pare tenia una nòvia que crec que va estar en ella com 8 anys, que també tenia 11 o 12 menys que ell. I sí que és veritat que estaven bé, però conforme es feien majors, ella i mon pare no estaven en el mateix punt, ja que mon pare tenia una filla de 11 anys i ella estava en l'etapa que volia tindre fills, fer plans que mon pare ja havia fet a la seva edat, per lo que ho van deixar perquè no estaven en el mateix punt. Bueno, ja deixant el tema de Risto i Laura, pense que per lo que ens deixen veure per Instagram o per TikTok, bueno, per TikTok només per Instagram, jo pense que se tracten amb molt de respecte, se duen pues, mitjanament bé, perquè si no recorde mal, no sé si va ser per al dia de la mare o per al dia del pare, van pujar un post, Risto, Laura i la filla, com felicitant-se el dia, i al final pensé que és algo molt important, perquè al final no deixen de tindre una xiqueta en comú, i jo com a filla de pares divorciats que, pues, per desgràcia, no han tingut pues, la sort de dur-se bé, se passa molt mal quan els teus pares estan barallats i tu, com eres una persona que, joder, al final eres xicoteta i tampoc eres massa conscient de lo que està passant i tampoc saps com solucionar-ho o com intentar pues, lidiar en això. Entonces jo penso que ho estan fent prou bé i que estan tractant el tema amb molta maduresa. Vale, i ja tornant al tema dels clitxers, quin ha sigut el teu clitxer favorit? Buah, pues el meu clitxer favorit és el de Enemies to Lovers. Jo no sé quin dius, jo no sé què és això. Com que no? No? Buah, pues és el clitxer de dos persones que en principi pues s'odien, es tracten mal, s'insulten, en resum que no se soporten i al final pues acaben enamorant-se. I a mi m'encanta veure el típic pues, jo què sé, tira i afloja dels personatges, està molt bé, com que m'enganxa, que me pareix molt més interessant i addictiu que un llibre, jo que sé, d'història, per exemple. És com que sempre estic en tensió perquè mai sé com van a reaccionar els personatges davant de certes situacions i és el típic clitxer que sempre et sorprèn. I també està molt bé el clitxer de relació a distància perquè al cap i a la fi és com que és molt més fàcil identificar-se amb aquests personatges i pues això. Tu t'has llegit algun llibre d'algun d'estos clitxers? No, la veritat és que no. Tenia uno pendent que pense que tractava d'això, però és que no, sincerament no me'n recordo del títol i a més és que estic en un bloqueo de lector gegant ara mateixa i no soc capaç de llegir-me ningú llibre. Pues te recomano moltíssim el llibre de Nosotros en la Luna, que tracta d'una xica que decideix fer un viatge express pues, soles a París, on coneix per casualitat a un xic i com ella no té on dormir, ell li ofereix dormir en el seu apartament. Que després passen una nit junts, d'amics, i connecten molt bé, i a partir d'ahí estan en contacte per mail pues, durant tot un any, més o menys. Després es van veure esporàdicament una vegada i a partir d'ahí comencen a parlar de que estarien un amb l'altre, de relació, però que no poden per certes circumstàncies que no vaig a nombrar, però que als anys pues, acaben junts. I canviant de tema, tu creus que certs clitxers atrauen alguna edat determinada o és més en general? Pues jo crec que no, però jo penso que és depèn de la història. Per posar com a exemple, jo crec que, evidentment, a persones com ma mare, que té 50 anys, no crec que li agraden, per exemple, les històries de o germanastres o el típic xic que se fica en problemes i està tot el dia barallant-se amb altres persones, o que porta una maravilla i necessita a una xica, la típica xica innocent, no sé què, que té que ser la seva salvavides.
Però, per exemple, jo sí que sé que va haver una temporada on jo no sé si totes les mares, però molta gent pues, de l'edat més o menys de ma mare va començar a llegir-se els llibres de 50 sombres de Grey. Ta mare també ho feia? Perquè jo sé que ma mare, Sí, ma mare sí. té els llibres de Sí. 50 sombres de Grey en ma casa i jo sé que tenia ma mare, tenia mon pare i molta Sí. gent, com més major. Entonces, realment això tampoc deixa de ser un cliché i jo pense que Sí, ja. que n'hi ha pues, històries i històries i a cada persona pues, li agrada més un tipus d'història o una altra i res, i això, i pense que no tenen edat, pense que pues, al final no deixen de ser llibres que conten històries i hi ha persones que es poden sentir més o menys identificades Ja, i es ja. pot agradar més o menys, evidentment pues, n'hi haurà més, pues, una quantitat més gran de persones adultes que s'agraden més les bibliografies o algun autor en específic o Sí. pues, històries més que tinguen un transfondo més educatiu darrere, però jo pense que també pues, s'agraden els clitxes. En conclusió ja hem de dir que els clitxes estan molt bé, Molt bé. que fan la seva funció, que al final és entretindre i evidentment dins del món dels clitxes hi ha llibres que estan molt millor que altres, que hi ha llibres que són una basura i altres que són boníssims i això, que moltes vegades un llibre és molt millor que una pel·lícula i la conclusió en general és que hem de llegir i hem de donar-li més oportunitats a lo que és el món de la lectura. Pues sí, tota la raó.